moltes gràcies. Ens fa molta il·lusió, no? Al final no ha pujat l'Albert per motius evidents, ha pujat la Quim, que hi havia, no? Sí, era més important que pugés ella. Bé, bueno, jo crec que a nosaltres ens fa com molta il·lusió perquè ens esforcem molt, no? Perquè aquests continguts realment tinguin les ulleres liles i crec que, bueno, sembla com amb aquest premi ens dieu que ho estem aconseguint. O sigui que, voleu dir alguna cosa? Dedicar-ho també al nostre equip tècnic, de la qual formen part moltes dones, i per més representació davant les pantalles i les pantalles de les dones, de les persones racialitzades i totes les minories que calen estar en els dos àmbits.